Molts dels mestres de les escoles de primària del Pla de l'Estany s'han reunit a l'escola Camins de Banyoles amb motiu de la 21a trobada de mestres, impulsada pel Centre de Recursos Pedagògics del Pla de l'Estany. Es tracta d'una oportunitat perquè els mestres es trobin, vegin com són la resta d'escoles de la comarca i comparteixin experiències i maneres de treballar. L'escola Camins era l'única que faltava per acollir aquesta trobada. Així doncs, al llarg dels 21 anys, ja s'han trepitjat tots els centres educatius del Pla de l'Estany, inclús l'escola Roqueta de Sant Miquel de Campmajor, que va tancar fa uns cursos enrere. L'acte ha consistit en una presentació i una xerrada i el director del Centre de Recursos Pedagògics, Jordi Planes, també ha fet balanç de com ha estat el curs. Entre d'altres, ha destacat la inclusió de la meitat de centres de la comarca a la xarxa de competències bàsiques. La xarxa de competències bàsiques és un punt de trobada de centres on compartim inquietuds i a partir de propostes que realitza el Departament d'Ensenyament mirem a veure de quina manera podem millorar l'ensenyament i introduir cada vegada més les competències bàsiques, o sigui, cada vegada fer un ensenyament més competencial. Bueno, aquest primer any ha sigut d'aprenentatge, bàsicament. Tant ells, tant els centres com nosaltres en el centre de recursos, érem novells i hem hagut d'aprendre exactament com funcionava, veure els mecanismes, conèixer com havíem de relacionar-nos i crear un espai de treball que no existia. Una altra de les novetats d'aquest curs ha estat la participació de les escoles de primària a les activitats de la Setmana de la Ciència i ja s'ha avançat que la propera edició es dedicarà a la taula periòdica amb motiu del centenari de la seva creació. La jornada s'ha acabat amb la visita al centre, l'únic de tota la comarca que està ubicat en un emplaçament provisional amb mòduls prefabricats.